Segurament que si féssim una pregunta als igualadins i els preguntéssim si creuen que a Igualada encara existeixen carrers de terra, carrers sense asfaltar, carrers sense clavegueram, la resposta que molta gent donaria és que no. Però aquesta no és la realitat. La realitat és que a Igualada, en ple segle XXI, a l'any 2025, encara hi ha veïns i veïnes que viuen en carrers de terra i en carrers que estan sense asfaltar i sense clavegueram. Per tant, carrers sense els serveis bàsics mínims que ha de tenir qualsevol ciutat en ple segle XXI i que volem que també tingui la ciutat d'Igualada. Què proposem? Proposem que amb els diners que la Generalitat de Catalunya ha anunciat del Pla Únic d'Obres i Serveis per aquest proper mandat del Govern de Catalunya, que la nostra ciutat ascendeixen fins als 780.000 euros, multiplicant per 5 la inversió de la Generalitat en obres que s'havia fet al darrer mandat del Govern de Catalunya, que era de 136.000 euros. Per tant, es passa de 136.000 euros a 780.000 euros i el que proposem és que l'Ajuntament destini aquests diners a pal·liar aquesta situació que avui estem denunciant aquí al barri del Molinou.